La biblioteca està situada a la quarta planta de l'edifici d'Emili Grahit, al campus centre, i disposa d'uns 600 metres quadrats amb 240 punts de treball. L'horari de la biblioteca és de 8 del matí a 9 i quart de la tarda de dilluns a divendres i també està obert els dissabtes de 8 del matí a 3 de la tarda. Els horaris sempre els podeu consultar a la web o pel mòbil, que sempre estan actualitzats. La biblioteca disposa d'endolls i de xarxa wifi per facilitar-vos el treball. Hi trobareu documents de temàtica de salut que abarquen els estudis de la Facultat d'Infermeria i de Medicina i també els cursos de postgrau i màster, llibres, articles, revistes en paper i digitalment. Molta informació no la trobaràs en paper, sinó que es troba digitalment. No la veuràs, però hi és. Si necessites articles de revista, articles de revisió bibliogràfica, llibres de bibliografia recomanada o consultar bases de dades i no saps com fer-ho, ells t'ajudaran. Recorda que pots consultar el catàleg de la biblioteca des de qualsevol ordinador de la facultat o des del teu mòbil. I si accedeixes des de fora, recorda't prèviament d'identificar-te. Si tens algun dubte, consulta la web. A més, també podràs trobar pel·lícules o novel·les relacionades amb temes de salut o també treballs multimèdia. O fons especialitzats com el fons de la Càtedra de Promoció de la Salut, els llibres antics del doctor Felip Sánchez Babot o els fons històrics d'infermeria. Pots agafar en préstec fins a 10 documents. Al catàleg veuràs fins quants dies pots tenir-lo. Si ningú altre el reserva, pots prorrogar-ho. Per fer-ho, no cal que vinguis a la biblioteca, pots fer-ho tu mateix des del meu compte. Si vols un document de les biblioteques de Montilivi o del Barri Vell, pots demanar que te'l portin a la biblioteca d'Emili Grahit. Si vols un llibre que no hi és a l'UDG, pots buscar-lo per catàleg col·lectiu de les universitats de Catalunya i demanar-lo pel PUC, Préstec Universitari Consorciat. En pocs dies t'arribarà a Girona de forma gratuïta. Si no trobes els que busques, pots preguntar-hi als bibliotecaris. Ells t'ajudaran. A la biblioteca disposeu d'uns 40 ordinadors i també portàtils que podeu demanar en préstec fins a 4 hores. Els portàtils els podeu utilitzar a la mateixa biblioteca o bé us el podeu emportar a classe, com vulgueu. També disposem de tablet que podeu tenir en préstec fins a 7 dies per tal de facilitar el treball individual i la mobilitat assistencial i els centres hospitalaris. Recordar-te que disposem d'una màquina d'autoservei per fotocopiar i escanejar els documents que necessitis. Aquesta màquina funciona amb una targeta recarregable que pots comprar a la mateixa biblioteca. Aquesta targeta que compraràs també et servirà per les màquines d'autoservei de les biblioteques de Barri Vell i de Montilivi. Durant els teus estudis a la UDG i sobretot en el treball de final de grau i treball de final de màster, els documentalistes faran sessions sobre com utilitzar i seleccionar la informació, sobretot informació electrònica. A més, si tens algun dubte, els bibliotecaris t'ajudaran en qualsevol moment. Només cal que enviïs un correu amb la data, l'hora, truquis o t'apropis al taulell. Utilitzeu al màxim la biblioteca i en el taulell d'informació ells t'ajudaran.